L'Escola en Lusió ofereix dos cicles en dual, un de olis i vins, que és grau mitjà, i un de vitivinicultura, que és grau superior. El nostre objectiu és que l'alumnat surti d'aquí poguent manejar-se bé a dintre d'un celler, poguer fer totes les tasques del celler, poguer treballar en un molí d'oli i alhora poguer portar tant una finca de vinya com una finca d'oliveres. Dins del cicle de grau mitjà dual d'olis i vins, en la part referent a olis, tractem temes d'extracció d'olis d'oliva i de condicionaments. Tot això prepara el nostre alumnat per treballar o per portar un molí d'olis a la vida real. Són dos cicles que aquí dintre d'esta comarca estan molt arraigats, perquè, bueno, com podeu veure, tenim un munt de vinyes, tenim moltes famílies que treballen en el món del vi, aleshores és per als nostres estudiants algo molt, molt, molt arraigat. Tenim una finca experimental d'una hectàrea i escaig, i en allà cada alumne doncs, conrea la seva varietat, el seu cep, i a l'hora de la collita ve el setembre aquí i comencem a vermar. Vermem, elaborem el vi i mentrestant ho fem tot a la pràctica, doncs intentem explicar-los tot el que succeeix en aquell moment. Les pràctiques en dual el que li permeten als alumnes fer-se una idea més clara de lo que significa treballar en una empresa. Com que estan força temps dintre l'empresa i a més comparteixen amb els treballadors de l'empresa les tasques de l'empresa i es veuen més com a treballadors que quan anaven a fer pràctiques, aquests alumnes diguem, integren molt més de pressa un esperit d'empresa dintre de la seva formació. Pels alumnes poder fer pràctiques en un celler com el nostre és l'oportunitat, segurament per ells la primera oportunitat de veure el funcionament d'una empresa, del sector. Estan una temporada treballant a fora del camp, veuen el que és la vinya, i després aquí al celler, bàsicament a l'època de la verema, que és l'època més important, i inclús poden veure altres èpoques, poden veure l'època de l'embotellat, poden veure moltes coses diferents que, bueno, per ells crec que és interessant. No? Jo vaig agafar alumnes en dual perquè em recordava molt la manera que jo he après el meu ofici. Jo, a part de l'Escola d'Enologia, vaig fer moltes pràctiques amb moltes bodegues de tot el món. I aquesta gent que m'obri les portes perquè jo aprengués l'ofici, doncs li dec moltíssim. I jo el que vull és una mica doncs, fer el mateix relleu i intentar obrir les meves portes a gent jove que es formi en aquest ofici. O sigui que he passat exactament, la meva formació va ser Escola d'Enologia de Falset i pràctiques per tot el món, i és una mica el que vull tornar a les futures generacions. Màquines, ho treballem molt, molt en pràctic, molt dinàmic, però quan entres en una empresa veus la realitat, veus com treballen, com s'hi dediquen. Ja poses en pràctica un celler on tenen màquines més innovadores, material que aquí a l'escola no tenim. Jo vaig estar fent les pràctiques a Àustria, en un poble del sud de Viena. Vaig estar en un celler petitet, vaig poder tocar tots els àmbits, tant l'analítica com tota a la bodega. La meva idea a l'acabar d'aquí m'agradaria poder, bueno, viatjar, ja que dins d'aquest món m'ho permet de poder anar a diferents llocs del món a fer diferents baremes, veure diferents maneres de treballar, doncs la meva idea quan acabi d'aquí seria una mica això, rodar pel món. Una de les coses més bones, però alhora més frustrants de la nostra feina és que no som capaços de donar servei a totes les empreses que ens demanen alumnes. És a dir, en aquest moment la inserció laboral és del 100% i més en tinguéssim, més col·locaríem. Estudiar a l'Escola d'Enologia per mi ha significat tindre unes nocions per dedicar-me a allò que els meus pares havien estat fent durant molts anys. Ells havien treballat la terra, havien vinificat el vi i jo vaig veure l'oportunitat de continuar fent el que ells volien fer però sense tindre que dependre d'una persona aliena i poder destinar tot aquest projecte a que fos un projecte familiar. Jo tenia molt clar que anava a estudiar a l'Escola
d'enologia, Jaume Siurana, perquè sempre havia estat arrelat al priorat, la meva família tenia vinyes i d'alguna manera volia fer vi. I a l'acabar doncs vaig voler iniciar el projecte familiar, combinant la manera tradicional que jo havia vist fer els meus avis i els meus tiets amb les tècniques i els ensenyaments que vam obtenir a l'Escola d'Enologia. Estem en una zona vitivinícola ancestral des de fa molt de temps que estem reconeguts. Per la nostra producció vitivinícola necessitem estar molt especialitzats cap a la qualitat. I l'escola l'únic que intenta és implementar a tot l'alumnat i a tota la gent de la comarca en aquest sentit, perquè si no remem tots a una, doncs potser no arribarem als mercats que ens volem adreçar. Tenim al costat un centre de transferència de tecnologia, tenim diferents cellers, diferents vinyes, diferents maneres de treballar, tenim un entorn en el que es respira vi, i això per mi és el més important que podem oferir. Estem en el Rovell de l'Ou i els nostres alumnes tenen la possibilitat no només d'aprendre aquí, sinó d'aprendre al voltant de tot el que és el món del vi en la comarca del Priorat.